com Panxito, d'Argelaguer. Estem a, treballo a l'aula de música tradicional i popular, l'aula Tradi de Salt, i també estic a l'organització de la Violinada d'Argelaguer. I amb aquestes dos contextes i també el que és la comissió de festes de l'Ajuntament d'Argelaguer, hem organitzat un seminari, un curs d'estiu del contrapàs. El contrapàs és una dansa molt interessant, una dansa catalana, una dansa de substrat molt relacionada amb la sardana curta, i que s'havia ballat molt a les comarques de la Garrotxa, doncs de l'Empordà, el Ripollès, a Banyoles també. És una dansa que ara actualment no es balla gaire, el ballen, que se sàpiga, a Prats de Molló hi ha una pràctica del contrapàs viva, que la ballen homes del poble. Els cavallets de Sant Feliu de Pallerols es balla un contrapàs dintre del ball de cavallets, amb les estructures d'un contrapàs curt, i altres llocs s'han ballat i es ballen contrapassos o s'han recuperat. A Ripoll ara mateix s'està treballant sobre el contrapàs llarg, es fa una reproposta sobre el contrapàs llarg. Llavors, nosaltres, des d'aquestes tres àrees, que seria això que dic, l'Ajuntament d'Argelaguer, l'Aula Tradi de Salt i la Violinada com a associació d'Argelaguer, doncs organitzem aquest curs, que ho fem com a proposta de la Cobla Mínima. La Cobla Mínima és un grup històric que va fundar les danses de la Plaça del Rei i també el Tradicionari, al final dels mitjans dels 80. Seguim en actiu. En Carles Mas és el mestre de dansa i Flavio Laire, i és la persona més enterada en el tema del contrapàs. I jo sóc el seu músic acompanyant amb la viola lírica, que és l'instrument que faig servir. I bé, doncs us convidem a venir al contrapàs, al curs del contrapàs. Si us hi voleu inscriure, podeu fer-ho des de la web, heu de fer-ho des de la web, i podeu arribar-hi de diferents vies. La Violinada, per exemple, laviolinada.cat, laviolinada.com, perdó, o aulatradi.cat, aulatradi.cat. Tenim els formularis que podeu emplenar en línia, i ja diu totes les instruccions de com entrar i inscriure's i el que s'ha de pagar en aquest context. Això es farà del 27 al 30 d'agost, ara la setmana que ve, i consistirà en el curs que es fa al matí i a la tarda amb un taller complementari, ja sigui de tocar el violí, el flabiol, el tamborí o cantar el contrapàs, que és a la primera hora de la tarda. Llavors, tots aquests dies, del 27, 28, 29 i 30, es fa feina, es treballa en el pavelló polivalent d'Argelaguer, i el divendres, al vespre, es fa un sopar d'aquests de Carmanyola, que pots portar el menjar i compartir una mica o portar-te el teu menjar. Nosaltres, l'organització, portarem vi del Priorat, que un vi de la denominació Origen Montsant ecològic, i el menjar se'l porti cada un. I després d'aquest sopar es farà un ball folk, un ball tradicional, un ball popular, en presència del contrapàs, amb els músics de la Cobla Mínima i els músics que hi hagi espontàniament, de manera oberta. És aquesta la festa que us proposem, formació i festa, com un bon final de programació d'estiu d'Argelaguer. Argelaguer és un poble acollidor. En el mateix pavelló hi haurà manera de portar l'aillant, la màrfega, i dormir allà no costa res, amb dret de dutxa i de lavabos, no costa res. Podeu també plantar la tenda, podeu portar l'autocaravana, també hi haurà presa de corrent i tots els serveis que, com a poble, doncs Argelaguer ja està acostumat des de la Violinada a fer-ho així. Si no, si teniu amics, doncs els acolliran a casa seva, ben segur, i si veniu de lluny i no teniu on dormir i voleu estar tranquils, doncs també a la web ja tenim la relació de l'oferta de llotjaments rurals que hi ha a Argelaguer i a les rodalies, doncs les cases de residències, cases de pagès que hi ha a Argelaguer mateix, estan molt i molt bé.